En aquest vídeo us parlaré del processat d'imatges. Treballarem les transformacions de color, les operacions de punt, les d'histograma i les transformacions morfològiques al final de la presentació. El contingut de la sessió, com he comentat abans, farem operacions de punt, transformacions de color i aquelles que estan basades en l'histograma, per acabar amb la part més densa de la presentació, en la qual parlarem del filtrat o de la correlació, la convolució i de les operacions morfològiques. En ell treballarem la cerca de patrons, la detecció de contorns, treballarem amb la derivada, com veureu més endavant, i farem les operacions morfològiques d'erosió i dilatació que ens permetran, finalment, a partir d'una imatge del nostre robot mòbil, discriminar la línia vertical de la línia horitzontal en cas que aparegui una cruïlla a la nostra captura. En primer lloc, les operacions de punt són ben senzilles d'explicar. Imaginem que tenim una imatge origen, una original, aquesta d'aquí, a la qual la intensitat lumínica de cadascun dels píxels, ja que la imatge la tenim en escala de grisos, tenim una única capa d'imatge, una única matriu, tenim aquesta matriu F, que té files i columnes, evidentment, i representa la intensitat lumínica de cadascun dels píxels que la conformen, de cadascun dels elements de la matriu. De fet, aquesta intensitat lumínica, si està expressada en 8 bits, com passa en MATLAB, doncs pot valdre 0, que seria el valor més fosc, els valors negres a la imatge, i 255 en el seu cas d'intensitat màxima o el que seria un color blanc. Llavors, l'operació de punt consisteix en el següent: en generar una nova imatge G, que tindrà les mateixes dimensions que la imatge original F, però sobre aquesta imatge F el que farem serà aplicar una funció H, una operació de punt. Aquesta operació pot ser una operació lineal, com la que us mostro a la pantalla i que detallaré tot seguit, o podria ser una operació no lineal. Fins i tot podria ser una binarització. En cas que la intensitat d'un píxel específic a la imatge d'origen superi un valor llindar, llavors se li fa valdre a la imatge destí el valor de 1, intensitat màxima. En cas que no superi aquest llindar, doncs se li fa valdre el valor 0 i llavors ja tindríem la imatge destí, la imatge final, una imatge binària que només tindria zeros i uns. No tindria valors de dins del rang entre 0 i 255. Però bé, en aquesta transparència el que tenim és una operació que s'efectua sobre cadascun de la intensitat lumínica de cada píxel, que és una operació lineal. Com veieu, hi ha una recta aquí, l'equació d'una recta. La X representaria la intensitat lumínica a la imatge d'origen. Llavors s'agafaria, es multiplicaria per un número, aquesta intensitat lumínica, i se li afegiria un offset, aquest B, aquesta ordenada a l'origen de la recta. Amb això, el que tindríem és la intensitat lumínica a la imatge de destí. Llavors, què és el que representen aquesta A i aquesta B? Doncs la A juga amb el contrast de la imatge, mentre que el paràmetre B juga amb la lluminositat. Fixeu-vos bé, he posat dues files d'imatges, totes dues parteixen de la imatge original aquesta d'aquí, que és un dron volant sobre el terra del laboratori, i el que he fet en el primer cas és posar un multiplicador A igual a 2, per tant el que faig és agafar i directament multiplicar, és a dir, fer que la diferència contigua de dues lluminositats diferents, és a dir, una unitat de diferència, anem a suposar que un píxel té una lluminositat 127 i l'altre la té de 128. Al multiplicar per 2 el que estic fent és que la diferència de lluminositat entre aquests dos píxels es dupliqui, per la qual cosa el contrast en aquesta imatge destí serà més gran que no pas en la imatge origen. Per això aquí, en absència d'offset, és a dir, sense augmentar la lluminositat de tots els píxels de la imatge, al agafar i posar el multiplicador A igual a 2, el que he fet és augmentar el contrast. Veieu que les zones blanques es veuen molt més clares i les zones fosques es veuen amb molta més diferència.
En aquest cas d'aquí, el que he fet progressivament cap a la dreta és augmentar la lluminositat. Com veieu, a mesura que anem movent-nos a la dreta, la imatge es veu pràcticament blanca tota ella, perquè estic afegint un offset. Aquest offset, fixeu-vos, al principi és 0, després és aquest 64, que seria una quarta part del rang, això seria una meitat del rang, ja que estem parlant d'un rang de 256, i aquí seria 3/4 parts del rang, on ja pràcticament només es veu la creu del fuselatge de l'aeronau. Fixeu-vos a la part de baix, on el que faig és tenir un multiplicador de 0,5, per la qual cosa he disminuït el que és el contrast a la imatge, i a mesura que vaig avançant cap a la dreta afegeixo lluminositat, com podeu veure, igual que dalt, però clar, en aquest cas no hi ha tant contrast a la imatge, i fixeu-vos que la diferència entre dues lluminositats contigües ara es veu reduïda. De fet, anem a suposar que tenim 2 píxels amb una diferència de lluminositat igual a 2. Un en tenim a 126, per dir alguna cosa, i l'altre a 128. A la imatge destí es veurà reduïda aquest canvi de lluminositat entre 2 píxels, es veurà reduïda a la meitat. Per tant, aquests píxels que tenien una diferència de lluminositat de 2, ara la tenen de 1, per la qual cosa el contrast a la imatge es baixa, no hi ha tantes diferències de lluminositat. La instrucció de MATLAB que permet fer això és la ImAdjust, ajusta la imatge, on li has de donar la imatge de partida, el rang inicial de lluminositat i el rang final. Per tant, entre claudàtors, de fet, haurem de donar el valor inicial i final del rang, i aquí el valor inicial i final del rang final, pròpiament. O sigui, aquesta seria per la imatge d'origen, la imatge inicial, i per la imatge final. Per tant, està esperant aquí 2 arguments en un vector, i aquí 2 arguments en un vector, com deia abans, entre claudàtors, com es fan els vectors a MATLAB. La binarització, com comentava abans, és ben senzilla d'explicar. Tenim una imatge i posarem un llindar. El que farà aquesta funció, imatge a blanc i negre, en anglès. Tenim una imatge original i posem un llindar de 0,1. Totes aquelles intensitats que superin el 0,1 es convertiran en blanc. Per tant, hi ha un munt de píxels aquí que es converteixen a blanc directament. Perquè fixeu-vos que els que no es converteixen són aquells que són realment molt foscos i estan per sota d'aquest 0,1, i fixeu-vos que només es veu senzillament la creu del fuselatge de l'aeronau, i a més no de forma completa. A mesura que augmento aquest llindar em torno més restrictiu i només deixo passar aquells píxels que clarament tenen una lluminositat important en relació a la resta. Llavors fixeu-vos que si poso un llindar molt elevat hi ha pocs píxels a la imatge que superin aquest llindar i que es puguin convertir a blanc. La resta quedaran en color negre. És cert que existeix una altra funció paral·lela, diguem, a la IM2W, que és la IM-Binarize. Les dues aconsegueixen el mateix efecte. De fet, aquest llindar, observareu que l'he posat en nombres decimals, i abans us comentava que la intensitat lumínica en una imatge venia donada de 0 a 255. De fet, aquest 0 a 255, si el normalitzem, és a dir, el 0 és 0 i el 255 és 1, aquests són els valors llindar que hem de posar aquí, en aquesta funció, per treballar-ho de forma relativa. D'acord? Per tant, estaríem parlant en tant per 1. El 0 seria el 0 i el 1 seria el 255 o lluminositat màxima. Hi ha transformacions de color que ja coneixem de la primera classe. Aquí, fixeu-vos que us he posat una imatge a color, és la mateixa imatge d'abans, però no està en escala de grisos, no és aquesta d'aquí, sinó que el que seria és la imatge ja amb les 3 capes R, G i B. Fixeu-vos que cadascuna de les 3 capes el que recull és la lluminositat per aquelles longituds d'ona. Per tant, fixeu-vos que a la capa R clarament de la imatge original que han d'aparèixer aquesta pala d'aquí, que és vermella, clarament es veu aquí blanca, amb lluminositat gran, d'acord, o màxima. La línia del terra, fixeu-vos que es veu claríssimament a la capa R, per tant té molta lluminositat. El blanc, bàsicament perquè té les 3 components. Per tant, tenim aquí, observeu que aquesta hèlix blanca apareix clarament. L'hèlix blava, observeu que no, que queda fosca, d'acord? Perquè no té lluminositat en aquesta longitud d'ona. I llavors la carbassa
també es veu bastant clara perquè bé, de fet, conté una part important de vermell. En el cas del verd, observareu que el que es veu bastant clar és, evidentment, el color blanc. Ja he dit que el color blanc el veurem a les 3 capes. També fixeu-vos les xifres romanes que hi ha al terra, que es veuen claríssimament. Fixeu-vos aquí sota que se n'amaga una, que és aquesta d'aquí, seria el 4 en xifres romanes. El veiem aquí sota, veiem el blanc del fuselatge, també queda claríssim, i veiem, com podeu observar aquí, aquest blau, que llinda bastant amb el verd, es veu relativament clar, perquè no és un blau estricte, sinó que és un blau verdós, en realitat, i bé, apareix aquí una mica clar. Efectivament, el blanc, com us deia, apareixerà a les 3. I ja que estem parlant del blanc, fixeu-vos, aquí el blanc torna a aparèixer, en el blau clarament es veu l'hèlix de color blau, i fixeu-vos que hi ha uns puntets, de fet uns requadres aquí blaus, per indicar a cada cantó en quin rectangle em trobo, en quin quadrat em trobo, i aquí apareixen nítidament, mentre que abans no apareixien. Fixeu-vos que aquí apareixien molt foscos, aquí amb una intensitat més o menys mitjana, grisa, no es veu negre del tot, aquí es veu més o menys grisa, ja que deia que el verd i el blau llinden bastant, ja que si no és un blau pur i és un blau verdós, doncs de fet aquí ja apareix claríssimament. Evidentment apareix molt nítidament la pala de color blau que teniu aquí, en aquesta part d'aquí, però clar, aquí tenim un problema. Fixeu-vos que la brillantor del reflex en el terra és molt palesa a les 3 capes. Llavors, clar, si jo vull seguir, ja sabeu que el meu objectiu, encara que el nostre robot no voli, el nostre robot és terrestre, si jo vull seguir una línia de color vermell, o també podia haver seguit una línia de color blau, Fixeu-vos que clarets els quadres, si la línia hagués estat de color blau, la veuria en aquesta capa, com estic veient la vermella aquí. Per tant, clarament es veu que la línia vermella ressalta respecte del fons, però clar, aquí tinc brillantors, fixeu-vos que el terra està ple de granets de color blanc, que, com recordem, el color blanc apareix tant aquí, com aquí, com aquí. Per tant, tenim un problema. Necessitem una transformació de color que eviti, per una banda, el color blanc que apareix en el terra. Ens molesta. Per una altra banda, fer front a totes aquestes brillantors que apareixeran sí o sí, perquè per molt que jo apagui els llums del laboratori, si apago els llums quedo a les fosques i no hi ha intensitat lumínica. Per tant, jo necessito els llums i haig de fer el meu sistema robust davant d'aquests reflexes. Què se'ns acudeix fer? Doncs bé, transformar les 3 capes de color a través d'una matriu de transformació lineal en la qual jo el que tindré és una nova forma d'expressar la imatge que ja sabeu que es coneix com a crominància. En aquesta crominància apareixen 3 capes. La capa de la intensitat lumínica, el que seria l'escala de grisos. Recordeu que la crominància té el seu origen en el pas de la televisió en blanc i negre a la televisió a color, on hi havia aparells a cases domèstiques que ja eren a color, les famílies que s'ho podien permetre, i hi havia aparells que encara eren en blanc i negre. Si volíem que les dues poguessin coexistir, la idea genial era agafar i convertir aquestes 3 capes RGB no en veure una escala de grisos absolutament fictícia, on només brillés el color vermell i el blanc, o el color verd i el blanc, o el color blau i el blanc, sinó prendre una escala de grisos i combinar aquesta escala de grisos amb la crominància en blau i en vermell. De fet, observeu que en l'escala de grisos el color verd, que és el que correspon a aquesta columna d'aquí, pren un valor clarament significatiu respecte als altres dos. Ja sabeu que la visió humana té una sensibilitat major davant del color verd. Per tant, això explicaria que en aquesta primera fila, a l'escala de grisos, hi hagi un pes important de la capa de color verd. Però bé, anem a centrar-nos en el resultat d'això. Això d'aquí és una imatge absolutament fictícia. Això és com si jo hagués agafat i li demano a MATLAB dibuixa'm aquestes 3 capes com si es tractessin de RGB. Llavors queda una imatge absolutament tipus pop art que no serveix per res, absolutament, només que per una visió artística, d'acord? Les imatges que ens interessen són aquestes 3. Per començar tenim l'escala de grisos, no hi farem cas perquè el que volem seguir és una línia vermella. Observeu que la part de crominància de color blau, que és la segona capa de la matriu, ja no és la G, sinó la crominància blava, observeu que clarament es veu tot allò que és blau a la imatge original. Els quadradets petits del terra
i l'hèlix de color blau. Observeu l'hèlix de color blau, clara aquí, i els quadrets del terra. Tota la resta apareix amb escala de grisos amb una intensitat raonablement més fosca, més baixa, que no pas aquests dos elements de color blau. La capa vermella, la de crominància vermella, no cal ni dir-ho, fixeu-vos que hi ha vermella a la imatge d'origen. Doncs hi ha això, que és l'hèlix, això que és carbassa, aquest altre hèlix, que també apareixerà una mica, i sobretot la línia vermella del terra. Fixeu-vos que apareix nítidament la línia vermella del terra amb una intensitat clara, i com us deia, la hèlix vermella i la hèlix de color carbassa. Tota la resta amb una intensitat clarament més baixa. Per tant, està clar, treballarem amb aquesta capa, on clarament podem veure una intensitat més alta, tot allò que és vermell en el terra, i si a partir d'aquí apliquem una binarització, doncs ja ho tenim, perquè convertirem tot allò que baixi d'aquesta intensitat en negre, i això en color blanc, i podrem seguir clarament la línia respecte a la resta. Observeu dues coses importants. El reflex ha desaparegut, absolutament, gràcies a una senzilla combinació lineal de les tres capes. Per tant, fora reflexos, ens hem evitat un problema, i sobretot veieu que ara el terra és tot gris pla, no es veuen els granets, per tant ha desaparegut el blanc, una cosa important. Per tant, a partir d'aquí binaritzarem i aplicarem operacions morfològiques que us explicaré al final de la classe d'avui. Anem a veure un tipus de transformacions lineals que es basen en l'histograma. Fixeu-vos, jo aquí tinc una imatge en escala de grisos, tornem amb la mateixa, és com si tinguéssim la capa Y de la imatge expressada en crominància, i observareu que hi ha unes cues d'intensitat lumínica. Veieu que l'eix de les X va de 0 a 255 i és la intensitat lumínica. I a la columna vertical, aquí, a cada columna, el que indica és el número de píxels de la imatge que té precisament aquella intensitat. Per tant, el que fa és comptar píxels que tenen una específica intensitat a la imatge. I a partir d'aquí ho posa en forma d'histograma. Observareu que té una clara dominància de totes les intensitats mitges, però apareixen unes cues en les quals no hi ha res que sigui absolutament negre, com veieu aquí, i res que sigui absolutament blanc. Llavors, una operació que podríem fer sobre una imatge és aprofitar tot el rang de lluminositat que és capaç d'explicar-nos i agafar aquest histograma i estirar-lo cap a la dreta i estirar-lo cap a l'esquerra amb la finalitat que ens aprofiti tot el rang de lluminositat. Llavors, per fer això és ben senzill. Sabem que tot el rang és 256, sabem que el valor màxim d'intensitat lumínica aquí és 235, no arriba al 255, com ja sabem. Dic 256 perquè haig de comptar el 0, Llavors, per tant, tinc 256 elements d'intensitat, ja sabeu, 8 bits, de fet. I el 17 és el valor mínim aquest que apareix aquí, el valor mínim d'intensitat. Llavors el que faig és senzillament agafar un multiplicador, és una regla de 3, bàsicament, perquè m'agafi i l'ample que és aquest histograma me l'estiri fins a 256 d'amplada. I, evidentment, me l'ha de desplaçar, perquè si jo fes això no em quedaria originat en el 0. Llavors, com el desplaço? Agafo aquest punt d'aquí i primer el moc cap al 0, per tant, li resto 17, ja que aquest valor mínim d'aquí és una intensitat lumínica de 17, primer el moc en aquí i després el multiplico per 256 per fer-lo arribar fins aquí dalt de tot. De fet, en essència, això és A per X més, aquí hi ha un menys, però més la B, que seria el producte d'aquest 17 per aquest quocient. Per tant, en realitat és una operació de punt, ho veieu aquí. No deixa de ser una operació de punt com la que us he presentat anteriorment. Però aquí ja hi tinc la informació de l'histograma, que és de gran interès si jo vull aprofitar tot el rang de lluminositats. Anem a veure una altra transformació, ja que he dit abans que era una operació de punt i l'operació d'abans era en forma de recta, per tant era una operació lineal. Anem a veure ara una operació no lineal. En aquesta operació no lineal ja veieu que és de tipus parabòlic, i on el que agafo és, en l'eix de les X, el nivell de la intensitat del píxel d'entrada, i a l'eix de les Y, el nivell d'intensitat del píxel de sortida, és a dir, la imatge destí. La d'origen és aquesta i la destí aquesta. Què és el que he fet? Senzill, he agafat un valor mig, i totes aquelles intensitats de píxel que siguin més grans que aquest valor mig,
Com veieu, es veuen correspostes, però no de forma lineal, sinó de forma parabòlica. D'acord? Per tant, diguem una intensitat màxima de 255 queda mapejada com un 255 que tinguin aquí. I a partir d'aquí vaig baixant, fins a una intensitat mínima que jo m'he proposat, que és aquesta d'aquí, que és aproximadament 128. Per tant, en la imatge destí no hi haurà, com veieu, la destí, per tant, estic mirant aquest nivell d'intensitat, no hi haurà cap intensitat per sota de la meitat, per sota del gris meitat, d'intensitat 128. I què faig? Les intensitats baixes, és a dir, els negres i grisos foscos de la imatge d'origen, el que faig és revertir-ho, agafar i el negre fer-lo blanc i així fins a arribar al gris mig que jo m'he proposat. Per tant, el que faig és alterar aquesta imatge i fer que allò que és negre, fixeu-vos el que és la protecció del dron, acaba convertida en color blanc, perquè la imatge d'entrada, la protecció del dron, es troba per aquí, en aquest rang d'intensitats, i fixeu-vos que la sortida està cap al blanc. De fet, si faig l'histograma de l'original, és aquesta d'aquí. De fet, aquesta és la mateixa que he estirat abans amb l'operació de punt lineal, i ara el que he fet ha estat precisament aconseguir que tot això d'aquí, tota aquesta part d'aquí, em vingui posada en aquí. D'acord? Però de forma antisimètrica, o sigui, en realitat no és que l'hagi moguda, sinó he fet una simetria. Per això em queda aquest histograma d'ara, on aquest punt queda elevat al doble, per això apareix molt clar, i a partir d'aquí van baixant gradualment fins a la intensitat màxima. En què consisteix la equalització d'un histograma? Tornem, la mateixa imatge en escala de grisos, veieu que aprofito tot el rang, tinc valors baixos d'intensitat i valors alts, però com us deia al principi, quan analitzàvem aquesta imatge hi ha una clara dominància dels grisos mitjos. Em pot interessar aplanar aquest histograma i fer-lo el més horitzontal possible, per tant agafar aquest escreix i anar omplint aquestes regions d'aquí de falta d'intensitat. Hi ha una instrucció MATLAB que és equalitza l'histograma, aquesta d'aquí, que permet precisament, més o menys, equalitzar l'histograma en la imatge destí. I com veieu ara, els blancs que abans eren pocs, ara apareixen els blancs molt més definits, amb molta més lluminositat, com veieu aquí, perquè he omplert aquest forat d'aquí, i fixeu-vos que els colors foscos apareixen molt més intensos perquè apareixen més freqüències en aquí. Parlo de freqüències ja que estic parlant d'un histograma, per tant hi ha més píxels, per tant és més freqüent trobar píxels amb intensitats més fosques i més clares que no pas en l'histograma original, per això ara ha quedat més aplanat. Anem a canviar ara de tema i a parlar del que és el filtrat, de forma genèrica, la correlació, la convolució i les operacions morfològiques que ens permetran passar de la nostra imatge binària, com veureu en el cas del robot mòbil, a una imatge on només m'aparegui la línia vertical i la línia horitzontal en cas que aquesta existeixi. Llavors, la idea general que heu de tenir al cap és la següent. Tindrem una imatge origen i després tindrem una mena de subimatge que anomenarem element estructurant, màscara, patró o kernel. Li donarem qualsevol d'aquests noms. En què consistirà? Bàsicament una operació morfològica, una de filtrat o una convolució, consistirà en anar movent, desplaçant aquesta imatge, diguem, petita, aquest kernel, aquesta màscara, anar-lo desplaçant al voltant de la imatge amb la finalitat de fer el producte entre la intensitat lumínica dels píxels de la màscara per el subconjunt de la imatge en el qual es correspon aquest patró que jo estic passant per sobre de la imatge. Sobre aquest producte es farà una operació, depenent de si estic fent una operació morfològica, un filtrat o una convolució, ho faré seguint un criteri o un altre, però la idea general és anar repetint aquesta operació, és a dir, prendre aquest element estructurant, aquesta màscara o aquest patró, agafar els seus píxels, la seva intensitat lumínica, i multiplicar un a un per als píxels de la pròpia imatge gran, però
que queda escombrada en cadascuna de les iteracions, en cadascun dels passos en què consisteixi aquesta operació morfològica o aquest filtrat. Llavors el que hauré fet haurà estat escombrar tota la imatge i acabarà resultant una imatge nova fruit d'aquesta llei que apareixerà com a resultat d'haver aplicat o bé un filtrat, una convolució o bé una operació morfològica. El que veurem seran les aplicacions més habituals, com és trobar patrons, detectar contorns a través d'operacions de tipus derivada o bé els filtrats bàsics que es poden aplicar en visió artificial. Anem en primer lloc per això a explicar la diferència entre correlació o filtrat versus la convolució. Mireu aquestes dues funcions d'aquí, tinc U1 i U2 i tinc la seva correlació aquí baix representada. Com es realitza la correlació? És ben senzilla. Mireu, s'agafa la funció U1, es deixa tal qual està. S'agafa la funció U2 i el que es pren és aquesta funció, tota ella, i s'anirà passant, amb la idea que us he transmès abans, d'això del kernel, de l'element estructurant, s'anirà passant per tota aquesta imatge, en aquest cas ho sé que no és una imatge, és només una funció, d'acord? És només una funció, però heu d'entendre que aquest símil és el que acabarà passant amb una imatge en dues dimensions, amb una matriu. En aquest cas és només una funció, però el que faré en primer lloc és fer coincidir aquest punt d'aquí amb aquest punt d'aquí. Faig el producte el producte entre aquests dos punts, només hi ha un punt en comú, val? I el seu resultat d'aquest producte el poso aquí. Llavors el que faig és aquest senyal que m'apareixerà aquí, la idea és l'esteu veient, vull dir, aquí tinc això i se'n va cap allà, d'acord? El moc una posició cap a la dreta. Per tant, ara tinc 2 píxels, en aquest cas és ironia, perquè ara no tinc una imatge, tinc 2 punts d'aquesta funció, no que estiguin en comú, sinó que hi ha una coincidència en l'eix d'aquí de les X, d'acord? Per tant, agafaria aquest punt d'aquí, a l'altre punt, agafaria el primer punt d'aquesta funció i aquest altre punt. I faig el producte, un a un. I el resultat de lo que em doni ho poso aquí com el segon punt. Ho moc una altra posició i hauré de fer el producte dels 3 primers punts d'aquí per als 3 últims d'aquí. Els faig un a un i sumo aquests 3 resultats, aquests 3 productes. I el resultat d'aquesta suma el poso aquí. Vaig repetint això fins quan? Fixeu-vos que aquí hi ha 1000 elements i aquí hi ha 1000 elements. Aquesta funció, a mesura que jo la vagi corrent en aquí, fixeu-vos que la funció final acabarà valent no 1000 mostres, sinó tindrà 2000. Per què? Perquè aquest vector en té 1000 i aquest vector en té 1000. Per tant, quan aquesta funció quedi aquí fora, és a dir, només tinguin un punt en comú, que serà aquest d'aquí i aquest d'aquí, serà en aquest moment quan hauré acabat amb la correlació. Per tant, el resultat de la correlació entre aquestes dues funcions té el doble de 1000, entesos, perquè totes dues tenen 1000, i el resultat és aquest. Com veig, el per què aquí té una forma de créixer més suau i una forma més abrupta. Molt senzill. Fixeu-vos que aquesta funció al principi té uns valors baixos en aquí, mentre que aquí acaba de cop. D'acord? Aquí passa el mateix. A mesura que jo vagi corrent aquesta funció, recordeu, m'acabarà quedant així el triangle aquí, d'aquesta manera, i la vaig movent cap a la dreta, recordeu. Per tant, fixeu-vos que al principi el producte, el resultat de la suma de productes entre cadascun dels valors, va creixent, però d'una forma més o menys suau, arriba un valor màxim, en aquí, fixeu-vos que el valor es troba entre 400 i 500, val? De fet això coincideix perquè el triangle aquest quedarà de tal manera que el producte d'aquests números d'aquí per als números corresponents de la funció U1 dona el seu màxim, i a partir d'aquí, a mesura que va baixant, baixa de cop, perquè les dues funcions, tant aquesta com aquesta, acaben de forma abrupta. Per aquest motiu baixa de forma molt més abrupta que no pas creix. D'acord? I a partir d'aquí, evidentment, és 0, perquè no hi ha cap pas per coincident. Fixeu-vos que tindré el triangle aquí
i, evidentment, tots aquests números quedaran multiplicats per 0 i tots aquests números de la funció u queden multiplicats per 0. Anem a veure la convolució. La convolució, en essència, és la mateixa operació, però el que hem de fer és girar aquesta funció. D'acord? Donar-li la volta. Per tant, agafem aquesta funció i en realitat, fixeu-vos que va de 700 a 1000, per tant el que tindré és donar-li la volta. Agafo i em genero aquesta nova funció U2 d'aquí. I amb aquesta funció faig la mateixa operació que abans. Per tant, fixeu-vos que aquest punt d'aquí, el vermell, aquesta funció ja, per entendre'ns, ha desaparegut. Llavors agafo aquest punt d'aquí, el faig coincidir amb aquí. El seu producte, 0. I així no passarà fins que? Fins que m'hagi desplaçat 700 unitats. Fixeu-vos que perquè aquesta funció U2 comenci a prendre algun valor, ha d'aparèixer això, perquè ens entenguem, el triangle m'ha d'aparèixer precisament en aquí, això no passarà fins que hi hagi la diferència entre 1000 i 300. Per això, a partir de 700, la funció comença a créixer. I decreix amb el mateix pendent, perquè ara les funcions no es troben encarades, sinó que fixeu-vos que aquest triangle d'aquí s'anirà desplaçant cap a la dreta i després anirà desapareixent i estan orientats de la mateixa manera. Per això creixen i decreixen el resultat de la convolució de la mateixa manera. Per efectuar aquestes funcions, aquestes operacions de filtrat, correlació, convolució i operacions morfològiques, a MATLAB tenim diferents funcions ponema, com veieu aquí, la Xcore2. Aquesta cal destacar que no es troba a la Image Processing Toolbox, sinó a la Signal Processing Toolbox, i el que fa és la correlació creuada entre les dues matrius. Una serà la imatge, el primer argument que necessita la funció, i l'altra la màscara. Tenim paral·lelament la Conv2, aquesta sí que, com el nom indica, fa la convolució. Els arguments són iguals que l'anterior, primer la imatge, després la màscara. Important, aquesta sí que està a dins de la Image Processing Toolbox. Ho dic perquè, bàsicament, si no heu instal·lat la Signal Processing Toolbox, aquesta no la veureu. La que jo faré servir, per això, al llarg de l'explicació i en termes generals, és la Image Filter, aquesta d'aquí, que filtra una imatge per un element estructurant i permet fer la correlació o la convolució directament. Llavors, ja utilitzo directament aquesta per no haver de recórrer a funcions diferents. Al final li dic com a argument correlació o convolució i llestos. Important, existeix una altra funció, l'anomenada Filter2, que fa el mateix que la IMFilter, però en aquesta, la Filter2, cal invertir els arguments. Alerta, perquè primer s'ha de posar la màscara i després la imatge a processar. Important, hi ha una funció Math2Gray de matriu a escala de grisos, que serà interessant perquè moltes vegades els resultats de les nostres operacions de filtrat o transformacions morfològiques en general sobre una imatge acabaran resultant en una imatge final on els valors no estan normalitzats de 0 fins a 1, sinó que puc tenir valors fora d'aquest rang. Aquí us he posat un exemple on tinc una matriu 3x3 que té 9 elements, en tindria 1, 2, 3 aquí per 3 files, com es pot observar. La primera fila, els primers 3 elements tenen una intensitat lumínica de 1, les 3 del mig, els 3 elements del mig, una de 0 i després una de menys 1. Clar que això no és una intensitat lumínica normalitzada entre 0 i 1, però ha estat el resultat d'aplicar un filtratge o qualsevol operació morfològica sobre una imatge origen. I com a destí he obtingut això. Llavors és interessant utilitzar la funció aquesta Math2Gray perquè el que fa és normalitzar aquests valors i me'ls posa dins del rang 0 a 1. Evidentment, el valor màxim d'intensitat resultant li assigna l'1 i el valor mínim li assigna el 0 i a partir d'aquí ho reescala de forma lineal. Aquí us he posat un exemple on clarament només hi havia 3 elements, però en aquest cas d'aquí hi ha una màscara gaussiana
i aquí tenim la intensitat màxima i aquí tenim la intensitat mínima, però fixeu-vos que hi ha un gradient, tota una sèrie de diferents tons de gris. Doncs el que faria aquesta funció Math to Gray és anar posant números decimals entre 0 i 1, que un 1 seria aquest màxim, el 0 el mínim d'intensitat lumínica, i ella ja s'encarrega, no ens hem de preocupar, d'assignar valors intermitjos decimals entre aquests dos, diguem, límits del rang, per nosaltres poder interpretar quin ha estat el resultat o quina és la màscara que aplicarem sobre la nostra imatge. Anem a veure aquesta funció IMFilter què necessita en primer lloc per poder aplicar el filtrat o la correlació que volem efectuar sobre una imatge. En aquest cas us he posat la imatge d'un escaquer, com el que tenim a la calibració del nostre Robotino. La imatge original té 272 per 62 píxels i aquí us he posat diferents màscares, diferents kernels, diferents elements estructurants, diguem, heu d'entendre que això serà tot allò que anirem desplaçant al llarg de tota la imatge per poder filtrar-la. I de fet existeix una funció, la F-Special, aquesta que tenim aquí, on en funció del tipus, veieu que aquí tenim diferents tipus, generarem, diguem, el que són màscares que ja estan predefinides, que s'apliquen típicament en una imatge. Fixeu-vos que existeix la de mitjana, agafar i fer la mitjana, on el que li donem és el tamany que té, d'acord? Per tant serà un quadrat, d'acord? I aquí li estem dient el tamany que té en número de píxels, evidentment. Tenim el disc, que és aquesta d'aquí. De fet, la mitjana no l'he representada, perquè és agafar i el que farà serà prendre un subconjunt de la imatge original i efectuar el valor mig dels píxels que es troben a sota. Però aquesta del disc sí que hem d'especificar el radi. Llavors el radi seria aquest en número de píxels. Totes les unitats que tindrem aquí, com que estem parlant d'imatges, estan basades en píxels. Llavors tenim el gaussià, on li haurem de donar el tamany que té el que és la màscara, el kernel, i li haurem de donar la sigma. Ja sabeu que d'una gaussiana és com una distribució normal que té una mitjana, la mitjana estaria centrada en la màscara. De fet és aquesta d'aquí, aquesta que esteu veient aquí. El màxim el tindrien aquí i després aniria decaient a les dues direccions, a la de les X i a la de les Is. I la forma en què decau, la forma en què tendeix al negre, ve dictat per aquesta sigma, d'acord? Ja sabeu que com més gran sigui la sigma, el decaïment, diguem, s'extén més, per tant, el decaïment seria més suau. Ho veurem després de forma detallada. Existeix també el laplacià, on també has de donar un paràmetre, d'acord? Aquest paràmetre alfa. Existeix la logarítmica, on hem de donar el tamany, i després també un paràmetre sigma. Aquest d'aquí és especial al motion, que és aquest d'aquí, que serveix per donar una sensació de moviment a la imatge original. En la imatge resultant queda com moguda. I el que li hem de donar és la longitud, d'acord? És a dir, el tamany que ha de tenir això, i l'angle. En aquest cas és un angle de 45 graus, com veieu, és la bisectriu d'aquest angle d'aquí, i aquest angle és bàsicament per indicar cap a on estem desplaçant la imatge perquè tingui aquesta sensació de moviment. L'estem desplaçant a 45 graus, l'estem desplaçant a 60, a 0, que voldria dir moure-la cap a la dreta, etc. Llavors això ho veurem el seu efecte després. Després tenim el Prewitt, aquest d'aquí, que ja veureu que està basat en la investigadora que el va desenvolupar, i el Sobel, que està basat també en dos investigadors que ho van desenvolupar, i tots dos, tant el Prewitt com el Sobel, permeten determinar, com veurem més endavant, contorns en una imatge. Anem a veure el filtrat per mitjana. És ben senzill. La màscara, de fet, no té sentit que la mirem perquè és tota negra, no perquè el que faci sigui anul·lar la intensitat lumínica d'origen, sinó perquè el que agafarà, escombrarem aquesta màscara per tota la imatge i anirem calculant la mitjana de cadascun dels valors escombrats per la màscara en cada iteració, d'acord? Per tant, la idea general és que aquesta màscara s'anirà movent píxel a píxel per tota la imatge, com que té un tamany determinat, en aquest cas el tamany li he posat 25, per tant això vol dir que té 25 de costat, d'acord? És un quadrat perfecte, per tant el que està fent és calcular 25 per 25 píxels i els calcula la mitjana. Això què és el que provoca? El que provoca quan estàs filtrant per mitjana
és un filtre que el que fa és emborronar els costats, com veieu els difumina una mica, d'acord? Evidentment, com més gran sigui el tamany, més elements intervenen en aquesta mitjana i el filtrat quedaria encara molt més emborronat. Tant és així que si jo agafés un filtre de mitjana de només un píxel, deixaria la imatge original tal qual està, perquè la mitjana d'un píxel, de la intensitat lumínica d'un píxel i ell mateix, no varia. Per la qual cosa, com més gran posi això, evidentment emborronaré molt més la imatge. Aquí he agafat una de compromís, per això us donava la imatge original, sapigueu que aquesta mida és 62, per tant, aquesta mitjana l'estic calculant més aviat una cosa cap aquí, una cosa més o menys aquesta. D'acord? El doble seria 50, per tant en tindria dues en aquí i me'n cabria una mica d'una tercera, no? Que ja que estem parlant de 62. Doncs el que tracto d'indicar és que de tots aquests píxels ho vaig corrent per tota la imatge i estic fent en tot moment la mitjana. Anem a veure el filtrat per disc. El filtrat per disc consisteix en directament agafar i, com podeu veure, la imatge d'origen també em queda emborronada d'una manera diferent, perquè en aquest cas veieu que dona la sensació que els quadrats s'han convertit una mica en rodones, difuminades, i consisteix en el mateix, en agafar aquesta màscara i agafar el que queda per sota a mesura que l'anem recorrent i anar multiplicant valor per valor i acabar deixant un únic valor resultant per cadascun dels píxels. En aquest cas és tamany 25, com veieu aquí, per tant seria un disc que el que està fent és aproximadament a la imatge un tamany d'aquest estil que va recorrent tota la imatge i em deixa aquesta imatge final. Important, veieu aquí que utilitzo el Matte to Gray per ensenyar sempre la forma que té el que és la màscara, d'acord? I finalment aplico la funció IM Filter, ho faré en tots els casos, veieu que s'ha de donar la imatge origen, el filtre que jo he dissenyat abans, com l'he dissenyat, recordeu, amb l'EV Special, li dic el tipus i l'argument que toqui, i en aquest cas el que estic fent és la correlació. El filtrat gaussià, us recordo, una funció de Gauss, és aquesta campana, ja recordareu la distribució normal, fixeu-vos que aquesta amplada que té aquí depèn de dues vegades aquesta desviació, que és el paràmetre precisament que dono jo aquí. El 50 primer és el tamany, això fa 50 per 50, és el primer argument. Però el segon és aquesta sigma d'aquí. Llavors aquesta sigma el que m'està dient és com de xata és aquesta funció. Una sigma més gran em faria que aquesta normal de forma aproximada fes això si estigués normalitzada entre menys 1 i 1. Com veieu, la mitjana és 0. Llavors, bàsicament el que toca la sigma, per una sigma petita, el decaïment de la màxima intensitat cap a la mínima es fa de forma ràpida, per una sigma més gran el decaïment es fa més lent. Llavors genero aquest filtre, és un filtre gaussià, l'aplico aquí, el que fa és, efectivament, emborronar-me la imatge com feien els dos anteriors, i com podeu observar el que faig és aplicar com sempre la funció IM Filter amb la imatge original, el filtre, i faig una correlació. El laplacià. El filtrat laplacià el que pretén és trobar vèrtexos, trobar costats, d'acord? Les dues coses. Fixeu-vos que bàsicament és una creu, aquí tinc un valor 0, hi ha el que és el filtrat laplacià que s'anomena positiu, que seria aquest d'aquí, i el filtrat laplacià negatiu. Bàsicament depèn del següent. Al voltant, fixeu-vos que hi ha valors que decauen, en aquest cas tinc menys 1, menys 1, menys 1, menys 1, aquest és un exemple, aquest seria un altre exemple, d'acord? De fet, aquest exemple d'aquí és aquest d'aquí, seria un exemple negatiu, on aquesta corona respecte del píxel principal el que fa és tenir una intensitat nul·la, diguem la més baixa possible. Si faig l'escala de grisos, aquest valor menys 1 queda negre i el valor 8 quedaria 1, màxima intensitat, com veieu aquí. I aquesta d'aquí és precisament la contrària, que seria la positiva. El que fa això, bàsicament, en essència, és aplicar una operació de derivada. I com que ho fa en les dues direccions, observeu, en la direcció de les i's i la direcció de les i's, i aquí tenim les i's, i aquí tenim les x,
entesos? Doncs bàsicament el que fa és determinar costats, val? És com determinar allà on hi ha un màxim de canvi de la intensitat lumínica en la nostra imatge. El que hem de donar és aquest paràmetre d'aquí, val? En funció d'aquest paràmetre, aquest decaïment serà més notable o menys notable, i bàsicament el resultat, com podeu observar aquí, és senzillament una detecció d'aquests contorns. Si aplico aquest filtrat laplacià sobre aquest altre exemple d'imatge en escala de grisos, veureu que clarament, com us tractava de comentar abans, aquí no hi ha canvis bruscos en l'escenari, en el cel, no hi ha canvis bruscos d'intensitat lumínica. Els canvis bruscos es produeixen en el contrast, on tenim aquí el fanal, on tenim els arbres, i observeu que tant si fem servir la lògica aquí positiva, no? del filtre laplacià, com la negativa, és a dir, que la corona sigui la positiva de la màscara o la corona sigui el negatiu, veieu que clarament detecta allà on es produeixen canvis d'intensitat màxima a la nostra imatge. Malgrat pugui semblar que el resultat és el mateix, fixeu-vos, per exemple, en aquest element d'aquí, que és una senyal que hi ha darrere del fanal, on veieu que la senyal no queda igual a les dues imatges. Per tant, diguem, aplicant una lògica o una altra, es ressalten els contorns d'una o d'una altra manera. Anem a posar un altre exemple d'aquí. Fixeu-vos, són unes fitxes de dominó, és una imatge binaritzada, no importa la qualitat de la imatge, aquí senzillament l'únic que us volia fer veure és que allà on es produeixen els canvis d'intensitat lumínica, el filtrat laplacià detecta aquest contorn, d'acord? Fixeu-vos que aquesta fitxa d'aquí està com en moltes taques, d'acord? No es veu massa bé, i clar, el que fa el filtrat laplacià és aquí tenir un resultat molt brut, ja que veu píxels blancs i negres a tot arreu, per tant detecta molts contorns. Fixeu-vos aquí baix que passa el mateix, on es passa de negre a blanc, hi ha molts puntets negres sobre fons blanc, o viceversa, per la qual cosa aquí també es detecten moltíssims punts. Per tant, el filtrat laplacià en el que treballaria és això, que quedi clar sobre els canvis d'intensitat més bruscs que hi ha a la imatge. Anem a veure el filtrat logarítmic, on s'hi aplica un logaritme, com la pròpia paraula diu, el nom de la màscara, on aquí es diu la dimensió i aquí el paràmetre, en com d'abrupte és aquest filtrat logarítmic. Llavors observareu que el 25 aquest el que vol dir és que això fa 25 per 25, i fixeu-vos que aplicat sobre la imatge de l'escaquer el que em provoca és aquesta mena de detecció claríssima dels contorns, però amb una mena de gradient difuminat allà on es produeixen. Aquest és l'efecte del filtrat logarítmic. Si l'aplico sobre la imatge anterior del fanal, fixeu-vos que em queda claríssimament el contorn, molt ben definit, respecte d'aquell fons que no té gradients importants, canvis importants d'intensitat lumínica, d'acord? I bé, en funció de com jo jugui amb aquest paràmetre lliure que jo tinc, aquesta detecció serà, diguem, més permissiva o menys permissiva. Anem a veure el filtrat de moviment, que com us deia, aquí tinc un moviment a 45 graus, té un tamany de 25, per tant això vol dir que això fa 25 per 25, i aquest 45 graus és per aplicar aquesta sensació de moviment sobre la imatge original, com si s'estigués desplaçant a 45 graus. Fixeu-vos que la imatge original té aquests quadrats negres que es veuen aquí de forma més intensa i es veu com una ombra grisa a la part superior dreta, la podeu veure aquí. Fixeu-vos el quadrat més fosc en aquesta part d'aquí, però després apareix una ombra grisa al darrere i es troba aquesta ombra precisament a 45 graus, que és l'argument que jo he donat a l'hora de crear la màscara. Anem a veure el filtrat Prewitt. Aquest filtrat ve, com us comentava abans, en honor a la seva descobridora o la primera persona que el va anunciar. Se'l crida així, no té arguments de sortida, perquè bàsicament en MATLAB el que s'aplica és aquesta matriu 3x3. D'acord? Ja l'haureu vist abans, això us ha de sonar de quan abans parlava de la funció del Math-to-Gray, i fixeu-vos que el que aplica en realitat és la derivada, perquè està fent la diferència entre un píxel d'una determinada posició menys un altre píxel de dues posicions més avall. Per tant, està fent com la derivada vertical. Aquí també ho fa i aquí també ho fa.
Si apliquem això sobre aquesta imatge de l'escaquer, quan fem el prewit vertical, el que detecta és les diferències que es produeixen a nivell vertical de color. Per tant, ens hauríem d'anar mirant tot això verticalment i fixeu-vos que on es produeixen les diferències. Aquí, quan es passa de negre a blanc i viceversa. Però en aquest cas, tal com ho tinc muntat, on la diferència que es fa és el +1 positiu i el -1 negatiu a baix, el que estarà detectant són els canvis de blanc cap a negre, perquè fixeu-vos que a mesura que això recorre la imatge està fent +1 -1 aquí. Per tant, us heu d'imaginar aquesta màscara recorrent tota la imatge. Per tant, el que està fent en realitat és detectar els límits superiors. Veieu aquí? El límit on es passa de blanc a negre. Aquí de blanc a negre. Aquí baix de blanc a negre una altra vegada. Doncs de blanc a negre. I així successivament. Què és el que succeeix si jo agafo aquesta matriu i la transposo? Al transposar-la canvio files per columnes, per tant aquesta diferència em quedarà a nivell horitzontal. Per tant, aquests canvis de blanc i negre, és a dir, aquests +1 em quedaran tots aquí, per entendre'ns, i els -1 em quedaran tots aquí, a l'última columna. Llavors em detectarà els passos de blanc cap a negre, però en direcció horitzontal. Per tant, fixeu-vos que si faig el prewit transposat, tal qual ho tinc aquí, doncs em detecta tots els passos de blanc a negre. Per tant, aquest costat d'aquí és aquest costat d'aquí, aquest costat d'aquí és aquest d'aquí. Fixeu-vos que aquí queda decalat un quadrat, els veieu decalats aquest respecte a aquest, i així successivament. Evidentment, amb això tinc costats superiors de blanc a negre, costats de l'esquerra de blanc a negre. Si jo volgués veure tot el quadrat clarament, doncs hauria d'aplicar aquesta matriu, no només transposada, sinó a més donada la volta capgirada, o sigui amb els menys aquí i els més aquí, perquè em detectés el pas de negre cap a blanc, i a més després en lloc dels positius aquí i negatius aquí, fer-ho al revés, capgirar-la però de dreta a esquerra aquesta vegada i tenir els positius aquí i els negatius aquí. Amb això que aconseguiria? Detectar la part de quadrats que em falten aquí i detectar la part de quadrats que em falten a la dreta aquí. Si aplico aquest filtrat sobre la imatge, recordeu, al fanal, doncs evidentment em detecta els canvis d'intensitat importants que es produeixen a la imatge. Per això em detecta els contorns. Anem a veure el filtratge Sobel, que bé, de fet no és que depengui només d'aquest descobridor o formulador, sinó que depèn de tots dos. Seria el filtre de Sobel-Feldman, el trobareu a la literatura. En MATLAB n'hi ha prou en generar-lo d'aquesta manera i funciona d'una forma similar al prewit que vèiem abans, però en aquest cas veieu que es dona un èmfasi tant en positiu com en negatiu a la part central. Segueix sent un filtre 3x3 i veieu que aquí se li dona una major notorietat. Llavors, a l'hora de detectar-ho, veieu que aquí em detecta també, com passava abans amb el prewit, el pas de blanc a negre, com podeu observar, però m'ho detecta d'una forma molt més intensa, ja que estic potenciant, diguem, aquest valor central d'aquí. Novament, si transposés i capgirés tant la matriu original com la transposada, detectaria doncs, el cantó inferior, el cantó de l'esquerra i el dret de forma corresposta. Si aplico això sobre la detecció de contorns a la imatge del fanal, em queden molt ben definits, de fet definits de forma més intensa. Veieu que hi ha una brillantor molt més clara que no pas en comparació amb el prewit, però en essència no deixen de ser la construcció de la derivada. De fet, podríem aplicar, diguem, aquest filtratge que nosaltres estem fent a la cerca de patrons. Observeu que aquí tinc una imatge original on hi ha uns cons, i gràcies a transformacions de color he acabat obtenint aquesta imatge binària d'aquí. El que he fet amb operacions de color i operacions de punt, evidentment, perquè he acabat tenint la binària, on senzillament m'apareix la part carbassa de tots i cadascun dels cons. Llavors jo podria pensar erròniament que l'element a buscar té la forma de con, de fet aquesta forma d'aquí, i l'aplico aquest filtre directament sobre tota la imatge i efectivament em ressalta tot allò que són els cons. Està clar que no tinc altra cosa que no siguin cons en aquesta imatge. Per això dic que aquesta cerca de patrons, erròniament, el que em pot provocar
és això d'aquí. Jo tinc un pla sobre una imatge binària sobre la qual tinc diferents formes geomètriques i vull detectar l'estrella. De fet, d'estrelles n'hi ha dues, hi ha aquesta d'aquí i aquesta d'aquí, i a més es troben més o menys orientades de la mateixa manera. Per tant, si jo apliqués aquest filtre, puc esperar de que em detectarà aquestes estrelles, però aquesta espera és errònia perquè, com observeu, el que em fa és ressaltar totes les figures que apareixen en la imatge. Per tant, erròniament, aquesta cerca de patrons no es pot efectuar d'aquesta manera, fent un filtratge, purament. Ara bé, sí que és cert que, per exemple, en el cas del reconeixement de caràcters en una matrícula, sí que puc aplicar el reconeixement de patrons gràcies a una operació matemàtica que us presentaré tot seguit, que tots coneixeu perfectament, i que ens permetria discernir quan es troba un caràcter o un altre en una placa de matrícula. Bé, aquí us he posat diferents tipografies. Aquesta d'aquí seria la britànica, com podeu observar. Aquesta d'aquí tenim la germànica, la d'Alemanya, que serà la que utilitzaré en l'exemple que us presento tot seguit. Tenim la francesa, i observeu que l'espanyola, que com en la majoria de països ha anat canviant al llarg dels anys, té, evidentment, cadascun dels elements que hi apareixen té un significat. Però he triat l'alemanya en aquí perquè es pot produir una confusió important, i vull presentar-vos un exemple, entre la lletra O, per exemple, la lletra Q i el número 0, que s'assemblen bastant, d'acord? Perquè tots tenen aquesta forma arrodonida. Llavors, aquí a Espanya ja sabeu que no es poden fer servir vocals, per tant, confondre un 0 i un O a data de l'any 2000 fins a avui dia no és possible, d'acord? Perquè aquí no hi fem servir cap mena de vocal, però bueno, he presentat aquest exemple d'aquí per poder-vos demostrar possibles confusions que es podrien dur a terme en el cas de reconeixement de caràcters. Per aquells que estigueu interessats, contacteu amb mi, coneixeu la meva adreça de correu, perquè hi ha un projecte de fa uns quants anys en el qual, a través d'una senzilla webcam i d'un computador molt bàsic, fèiem un control d'accés a un aparcament a través de visió artificial per part d'un projecte final de carrera. Llavors era enginyeria tècnica en electrònica industrial per part d'un estudiant de l'escola, i bé, els resultats van ser prou satisfactoris com per recomanar-vos la seva lectura per a aquells que us interessi el tema. El que faré serà utilitzar aquesta matrícula d'origen d'una regió d'Alemanya, d'acord? És una matrícula real de la qual s'ha tirat una fotografia, i bé, el primer cas que se'ns pot acudir és dir, bé, jo tindré una imatge en la qual m'apareixerà un cotxe, m'apareixerà un escenari, i en primer lloc el primer problema serà delimitar allà on es troba la matrícula, perquè clar, hi ha cotxes més alts, cotxes més baixos, cotxes que porten la matrícula ubicada cap a un costat. Estem parlant del frontal, el frontal d'un cotxe. Anem a imaginar que un cotxe arriba a un aparcament i evidentment la primera feina serà detectar a on es troba la matrícula. Aquesta assignatura no és una assignatura de reconeixement d'imatges, ni regions d'interès, ni res d'això. Senzillament us presento aquest exemple per mostrar-vos com el filtratge ens pot ajudar en el reconeixement d'aquests caràcters, d'acord? No estic dient que ara anem a dedicar-nos a determinar les regions d'interès en una imatge. Per tant, el que farem ja nosaltres és partir d'una matrícula de partida. No em preocuparé de com s'ha arribat a determinar aquesta regió d'interès de la imatge. Fixeu-vos que aquesta matrícula d'aquí, una vegada està binaritzada, tenim tot allò que era negre, de fet està binaritzada i invertida. Podríem treballar en blanc sobre negre o negre sobre blanc, això és indiferent. Però fixeu-vos que la primera operació que haig de fer és segmentar aquesta imatge. Quan dic segmentar la imatge, vull dir trobar allà on es troben cadascun dels caràcters d'interès. Jo ja tinc la matrícula, però el primer que haig de fer és determinar, per no anar provant de forma absurda allà quina part em coincideix amb un caràcter, el que haig de fer és segmentar la imatge, és a dir, determinar on es troben tots i cadascun dels caràcters d'aquesta imatge. Llavors, el primer que ens pot ajudar és agafar aquesta matrícula, com que és una matriu binària, el que faré serà, fixeu-vos, sumar columna per columna
la intensitat lumínica de tots els píxels que es troben per cada columna. Per tant, és lògic pensar que allà on hi hagi un caràcter, la intensitat lumínica pujarà de forma clara respecte a un nivell base, ja que es troba un caràcter en allà. Per tant, si mireu, perfectament jo sé que a partir d'aquí, en aquest punt, es troba un caràcter i aquest caràcter acaba aquí. Evidentment, aquesta forma que pren la intensitat dependrà del caràcter, però això, si ens hi fixem bé, podria semblar que és una lletra M, com passa en aquesta d'aquí, s'assemblen bastant els dos patrons. No estic dient que amb això ja sàpigues quina lletra hi ha o quin caràcter hi ha. Fixeu-vos que aquí aquest caràcter del 7, el del 2 i el del 5 es poden relativament confondre. De fet, el del 5 i el del 2 veieu que la forma s'assembla perfectament. Observareu també que la lletra M, així com la lletra N, es poden confondre, bàsicament. Per tant, en aquest moment, l'únic que m'interessa és agafar i tractar de segmentar la imatge de tal manera de saber on es troben els caràcters, no de reconèixer quins són. Per tant, fixeu-vos que entre aquí i aquí tinc una lletra o un número, una lletra o un número aquí. Aquí en tinc una altra, aquí en tinc una altra i així successivament. Si ho faig de forma horitzontal, és a dir, em fixo en cada fila, què és el que passa, veureu que evidentment hi ha un pic en aquí i un pic al final, perquè tot el marc de la matrícula és blanc, d'acord, en aquesta imatge destí, que és el marc negre que veiem a l'original, i a partir d'aquí fixeu-vos que tinc una mena de nivell i em torna a la base, tindria la base en aquí, aquesta part d'aquí i aquesta part d'aquí. Per tant, sembla ser que si jo conjumino les dues informacions, sé que tinc un caràcter en aquesta regió d'aquí i després sé que tinc un caràcter en aquesta regió d'aquí. Si combino les dues informacions, el que puc trobar fàcilment és que aquí hi haurà un dels caràcters que hauré de buscar. Si faig aquesta segmentació, m'acaba quedant això d'aquí. Fixeu-vos que em queda informació espúria, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Però ja clarament tinc tots els caràcters d'interès ja segmentats. Llavors, quina feina em toca fer? Comparar cadascun d'ells, de fet, fins i tot la informació espúria podria mirar, amb l'alfabet, diguem, amb el que tinc, amb el conjunt de caràcters, amb la tipografia d'una matrícula, en aquest cas alemanya. Com faré aquest reconeixement? Us poso l'exemple. El que he fet per fer-ho offline, per no fer-ho en línia i poder-vos ensenyar com queden les imatges, és gravar-me cadascun dels caràcters d'interès amb un arxiu JPG, matrícula 11, 12, 13, 14, 15, i fixeu-vos que n'hi ha un que no m'interessa en absolut, que és aquest guionet d'aquí. Llavors, això el que hauré de fer és comparar-ho amb tots i cadascun dels caràcters de la meva tipografia de matrícules, o tots els elements que poden aparèixer en una matrícula alemanya. Utilitzo la funció imresize. Per què? Perquè si jo vull comparar cadascun d'aquests caràcters que els he gravat com a lletra 1, lletra 2, lletra 3, etc., o caràcter 1, caràcter 2, per tant tinc una base de dades de tots els caràcters que poden aparèixer en una matrícula i els que m'han aparegut de la meva matrícula que vull avaluar, llavors fixeu-vos que si això i això no té el mateix tamany, ja no té cap mena de sentit comparar-ho. Per tant, el que faig és, diguem, canviar el tamany de la meva imatge perquè tant la lletra que jo tinc a la base de dades com la lletra que jo acabo de capturar, lletra o número, acabo de capturar de la meva matrícula, coincideixin en tamany i es puguin comparar. Llavors, què farem? Agafar el primer caràcter i comparar-lo amb tot l'alfabet. Llavors, necessito una funció que em digui com d'igual és aquesta B d'aquí amb el primer caràcter que és candidat, amb el segon, amb el tercer, i així, etc. Llavors hi ha una funció que em pot ajudar, que és la cor2, i el que fa és calcular el coeficient de correlació entre dues matrius. L'argument que necessita és la primera matriu i la segona matriu. Per tant, què faré? Li donaré com a primera matriu el caràcter que haig de reconèixer de la matrícula, com a segona matriu cadascun dels caràcters candidats, o viceversa, és igual. El que fa en realitat, per resumir, aquesta funció és a una matriu, per tant a una imatge, li resta el seu valor mig per tenir la intensitat lumínica centrada, a l'altre caràcter, l'altra imatge, el que fa és també treure-li
la mitjana de la seva lluminositat i a partir d'aquí calcula el coeficient de correlació que explicaré a la següent transparència. Important, observeu que fa la funció min2. Si utilitzés la funció min, faria només la mitjana per columnes, és a dir, tindries una mitjana de cada columna, per tant tindries un vector. La min2 el que fa és buscar la mitjana de tots els elements d'una matriu. Us deia que el que calcula és el coeficient de correlació. I aquest coeficient de correlació és aquest d'aquí, el coeficient de correlació de Pearson, que el que fa és el següent. Calcula el producte entre què? Cadascun dels píxels de la imatge origen menys o sigui, de la intensitat lumínica de cadascun dels píxels de la imatge original menys la seva intensitat lumínica mitjana i fa el mateix amb la segona. Fa el producte un a un i realitza la suma. Llavors és de pensar que aquesta suma serà elevada quan aquí coincideixi un 1 i aquí també coincideixi un 1. Per tant, tinguem intensitat lumínica entre dos píxels que ocupen la mateixa posició en les dues imatges que estem comparant. I això es divideix per què? Per l'arrel quadrada de la desviació al quadrat d'una imatge i la desviació al quadrat de l'altra imatge. Llavors, aquest número, com més gran sigui, voldrà dir que el numerador en relació a aquest denominador és més gran. Per tant, el que vol dir és que hi ha una major similitud entre les dues matrius. Alerta, perquè més gran vol dir tendent a 1, més petit vol dir tendint a 0. I encara us diré més. Podria ser que aquest valor donés negatiu. Què voldria dir negatiu? Imaginem una imatge que té negre sobre fons blanc i la volem comparar amb una imatge que tingués blanc, la lletra fos blanca, sobre fons negre, per tant la inversa d'aquesta d'aquí. Llavors, si fossin idèntiques, però evidentment on hi ha uns a l'original hi hauria zeros a la final, a la que volem comparar, i viceversa, llavors aquest factor ens diria hi ha una correlació alta, hi ha un 1, però està invertida. És a dir, el blanc és negre i el negre és blanc. Per tant, voldria dir menys 1. Per tant, aquest valor ha de prendre entre més 1 i menys 1. 0 és no s'assemblen res, més 1 i menys 1 s'assemblen molt. Més 1 vol dir que blanc és blanc i negre és negre, i menys 1 voldria dir blanc és negre i negre és blanc entre les dues imatges. En aquest cas, si jo ho aplico, us he posat aquí el codi MATLAB, en definitiva, el que fa aquest càlcul del coeficient de correlació entre dues matrius, es pot fer senzillament amb aquestes instruccions d'aquí. Les dues primeres, de fet, serveixen per carregar la imatge i la tercera és només per canviar-ne el tamany. A la que faig aquesta operació d'aquí, que és en realitat la que necessito per fer el coeficient de correlació, em dona 0,89. Per tant, sembla que entre aquesta imatge i aquesta imatge hi ha molta similitud. Per tant, és un bon candidat. Evidentment, les que no s'assemblin donaran valors molt més allunyats de l'1 i més propers al 0. Aquí us he posat una alternativa que és agafar les imatges directament, la A i la B, les veieu aquí, però no els hi he restat la intensitat mitjana. D'acord? No he fet. Com que són binàries, aplico aquesta funció directament sobre valors binaris traient la resta de la intensitat mitjana. D'acord? Llavors, el que em fa és falsejar-me, però d'una forma, en aquest cas, objectiva, el valor d'aquest coeficient de correlació, ja que el que estic comparant no són escales de grisos, sinó que estic comparant directament píxel a píxel. I em diu que efectivament que s'assemblen molt, el que passa és que el valor em surt falsejat perquè no és la definició estricta del coeficient de correlació, sinó que l'he adaptat per a valors purament binaris. Fixeu-vos en els resultats com aquí en aquesta matrícula reconeguda i en cadascuna d'aquestes imatges de MATLAB hi tenim a la banda esquerra el caràcter propi de la matrícula i a la banda dreta he posat cadascun dels caràcters candidats que poden aparèixer en la matrícula germànica. Evidentment veieu que, com en totes les imatges, he posat que el reconeixement efectivament es fa correctament a través d'aquest coeficient de correlació, malgrat, com podeu veure, aquí apareix una taca a la matrícula, que és evidentment el forat per on passa el cargol per subjectar-se. El mateix passa a la N. Fixeu-vos que el 2, pel motiu que sigui, apareix aquí una part en píxels clars, però malgrat això el coeficient de correlació ens acaba indicant quina semblança o quin és el caràcter més assemblat a aquell que estem analitzant.
Per veure que això no ha estat fruit de la casualitat, he posat una altra matrícula de la mateixa, del mateix tipus, amb la mateixa tipografia, on hi apareix, com podeu observar, la lletra O, que es diferencia del 0, en primer lloc perquè el 0 és com més quadradet, a banda de que aquí apareix aquest retall a la part superior dreta, i clar, el que vull és avaluar si l'algoritme, si el coeficient de correlació discrimina entre aquesta O d'aquí, aquest 0, o fins i tot amb la D o la Q, lletres que es podien confondre amb aquesta pròpia O. El primer que faig és la segmentació, com podeu veure, s'agafen bé els caràcters de la pròpia matrícula i es fa la comparació igual que abans, i el coeficient de correlació efectivament acaba indicant que és la lletra W, la O, la B, el número 1, el 6 i la B baixa. Anem ara a reforçar la part que ja ha aparegut, que és l'ús de màscares per detectar contorns, és a dir, tots aquells que estan basats en la derivada. Quin és el concepte de derivada? Doncs fixeu-vos, la derivada en la direcció de les X consistiria en prendre un píxel que està una posició a la dreta respecte d'un altre píxel i se'n fa la diferència. Recordeu que en el domini temporal el que fèiem és agafar i prendre una mostra, el valor d'una mostra, el valor anterior de la mostra en l'instant anterior, fèiem aquesta diferència i la dividíem pel període de mostreig, que era la distància temporal que hi havia entre dues mostres consecutives d'un senyal discretitzat. Doncs aquí no es divideix pel període de mostreig, no existiria això, sinó que senzillament es fa la diferència, es dividiria per 1, que és la distància que hi ha d'un píxel a l'altre, per entendre'ns, però ni tan sols això, i bàsicament el que treballa la derivada en aquesta direcció és l'increment, la diferència de lluminositat entre els dos píxels. De fet, en la direcció de les Is és el mateix, però efectivament en la direcció de les Is. Ara bé, aquesta derivada es podria fer no entre píxels contigus, sinó de forma centrada en el que seria en una matriu. És a dir, si nosaltres agafem una matriu 3x3, fixeu-vos que la diferència de píxels seria aquesta d'aquí. Jo prenc el píxel central, com veieu, aquest seria el F de X com a Y, aquest d'aquí, el que apareix com a menys 1, observeu, i aquí hi ha un píxel a més 1, del qual vol dir que es pren el píxel corresponent a aquesta posició que es troba a la dreta del que jo estic avaluant. El mateix passa amb la direcció de les Is, però quan deia que es pot fer de forma centrada, vull dir que es pot deixar un píxel al mig, és a dir, no es fa entre píxels contigus, sinó entre els extrems d'aquesta matriu 3x3. Es pot fer en la direcció de les X o la direcció de les Is. El Prewitt, recordeu que el que pretenia, de fet amb una transparència anterior, ho teníeu com que vosaltres, aquí hi havia un 1, un 1 i un 1, i a baix hi havia el menys 1 posat 3 vegades. De fet, aquesta forma de calcular la derivada es pot normalitzar i fixeu-vos que si ho posem tot a 0,33, que seria aquests 3 en aquest cas sumarien 1 i aquests sumarien menys 1, llavors estaria com normalitzat. També es pot utilitzar aquesta màscara o aquest patró per a calcular la derivada d'acord amb el criteri de Prewitt. En el cas de Roberts, fixeu-vos que calcula aquesta derivada de forma obliqua. En la direcció de les X ho faria d'aquesta manera, la direcció de les Is d'aquesta manera. El Sobel ja l'hem vist. Recordeu que la diferència entre el Sobel i el Prewitt és que es dona més pes a la part central, ho veieu que es dona el doble de pes que no pas als laterals, i per últim lloc tindríeu aquesta varietat on efectivament, de forma similar que el Sobel, es dona més pes a la part central que no a la part de la perifèria, tot i que en aquest cas no és el doble. Anem a veure com apliquem el filtre Prewitt per a detectar contorns. Com en realitat està funcionant això? Fixeu-vos, nosaltres tenim la imatge original, que és aquesta d'aquí, aquesta que he pintat aquí. Com veieu, és una imatge que té 3, 4, 5, 6, per 3, 4, 5, 6, és una imatge 6 per 6, per tant té una dimensió de 6 cap aquí i 6 cap aquí. Fixeu-vos que hi ha un marc a fora que està ple de zeros i un marc interior
que està ple d'uns. I el que vaig a fer és a aplicar el següent filtre. Com deia, és un pre-width, en aquest cas tots són 0,333, perquè està com normalitzat, i el que faig és aplicar aquest filtre sobre la imatge fent-hi la correlació. Anem a veure què és el que succeeix. En primer lloc, heu d'agafar del filtre el punt central. És a dir, ara el que estic explicant és, de tot el que hem fet fins ara, en realitat matemàticament com es fa, és a dir, com s'aplica un filtre, com s'aplica una màscara a una imatge. Doncs bé, es pren el filtre del filtre a la part central, que és aquest 0 d'aquí. I es pren aquesta part central i s'anirà ubicant en el primer píxel de la imatge, en el segon, el tercer, el quart, el cinquè, i així fins a recórrer tota la imatge. I què és el que es fa a cada iteració d'aquests 36 valors? Perquè recordo que és 6 per 6. Doncs d'aquestes 36 vegades es fa el següent, fixeu-vos. Per la primera vegada, quan jo poso aquest 0 damunt d'aquest 0 d'aquí, que és el primer píxel, fixeu-vos que es fa, com deia en alguna transparència anterior, el producte 1 a 1 del valor d'intensitat del filtre per al valor d'intensitat dels píxels que li correspon a la imatge. En aquest cas observareu que en posar aquest 0 sobre aquest 0, aquí a la dreta em quedarà aquest 0 d'aquí, coincideix, el marcaré aquí, aquest 0 em coincideix amb aquest 0, aquest menys 0,333 em coincideix amb aquest 0 d'aquí, i aquest menys 0,333 final em coincideix amb aquest 1 d'aquí. La resta del filtre queda fora de la imatge. Per tant, aquesta part del filtre de moment no treballa. Faig el producte 1 a 1. Com que tinc aquest 0 i aquest 0, no cal ni que em preocupi, i fixeu-vos que el que faig em quedarà viu només és aquest 1 per aquest menys 0,333. Sumo tots aquests valors i què és el que em queda? Doncs només el 0,333 negatiu. Per aquest motiu, a la nova imatge hi va el menys 0,333, que és la suma de tots els productes 1 a 1 del filtre per als píxels de la imatge. Anem a veure d'on surt, per exemple, aquest menys 0,666. Evidentment, ara aquest 0 central d'aquí no el faig coincidir amb aquesta posició, sinó amb aquesta segona posició d'aquí. Per tant, observareu, és fàcil deduir que ara hi ha dos uns que coincideixen amb aquest menys 0,333 i aquest d'aquí del filtre, i quan faig el producte em queda menys 0,333, aquest 1 per aquest menys 0,333, també em queda aquest menys 1/3, i si sumo els dos em queda menys 0,66. La resta valen 0, perquè aquests 3 zeros d'aquí i aquest 0 d'aquí fan anul·lar tot el que hi pugui haver en el filtre. Per això, en el segon píxel de la nova imatge, de la imatge resultant, hi ha el menys 0,666. I això ho podeu fer sobre qualsevol píxel de la imatge. Anem a veure, per exemple, aquest d'aquí. Anem a fixar-nos en aquest d'aquí. Si ens fixem en aquest d'aquí, que seria aquest píxel, fixeu-vos, que hi ha 3, 3, per tant hauria d'anar sobre aquest d'aquí. Com a resultat, un 0. Fàcil. Si agafem aquest filtre i el posem centrat, evidentment, sobre aquí, em queda els 3 0,333 que multipliquen aquests uns i els menys 0,333 que multipliquen aquests uns. Els de dalt i els de baix cancel·len i per això queda un 0. Anem a veure per què aquí queda una intensitat màxima, el 0,999. Estem parlant ara d'agafar i centrar la meva màscara aquí. Per tant, fixeu-vos que aquest 0 central coincidiria amb aquest 1 d'aquí i només queden vius els 0,333 positius, ja que multipliquen per aquest 1, per aquest 1 i per aquest 1. Els negatius queden anul·lats. Per aquest motiu, aquí hi ha el 0,999, que seria l'1, la intensitat màxima, una vegada aplicat el filtre. Ho podem fer amb una imatge de partida diferent. Fixeu-vos que ara la imatge de partida ja no és un rectangle o un quadrat d'uns al centre, sinó tenim la meitat de la imatge de la diagonal cap avall, amb la diagonal inclosa plena d'uns, com podeu observar aquí, i la resta zeros. Us ho deixo perquè pugueu parar la imatge i pugueu comprovar que efectivament el resultat d'aplicar aquest filtre pre-width
sobre aquesta imatge d'origen acaba resultant en aquesta imatge final. Si apliquem sobre la matrícula d'origen la detecció de contorns a la derivada, fixeu-vos que en funció de la direcció el que tenim és una o una altra detecció. Fixeu-vos que aquí hem aplicat la diferència centrada o la derivada centrada de forma horitzontal, o sigui en l'eix de les x, per la qual cosa podreu observar aquí, en aquesta part d'aquí, com tenim una ombra clara a la part, és a dir, la detecció del contorn, la part amb intensitat màxima, la tenim a la dreta de cadascuna de les lletres, mentre que aquí observareu que al fer la detecció vertical em queda a la part superior, on hi ha els canvis d'intensitat per la part superior de cada canvi d'intensitat. Si ho faig de forma obliqua, veieu que em queda una ombra obliqua, detecto els contorns de forma obliqua, veieu que és diferent en un cas i en un altre, i senzillament aquesta transparència el que pretenia era posar això de manifest. Com puc aplicar la detecció de contorns en el problema que a nosaltres ens interessa? Això és una fotografia del Robotino, com podeu veure aquí, i el que faig és aplicar la detecció de contorns. Observeu que aquí aquesta detecció de contorns s'ha fet de forma combinada en l'eix de les Is i en l'eix de les X. D'acord? Si l'aplico directament la imatge filtrada per aquesta màscara, observareu que em detecta els contorns i clar, m'està detectant, observeu, de la línia el canvi de negre cap a blanc. Per aquest motiu m'apareix aquesta part de la línia, la part esquerra, és la que m'apareix aquí com a detectada, ja que fixeu-vos que pren com a positiu la part dreta, que és la part que té llum, i com a menys 1 la part que no en té. Llavors queda que detecto el pas de negre cap a blanc. Fixeu-vos que el pas de blanc cap a negre no es detecta perquè en el moment que hi ha la transició el més 1 estaria multiplicant un 0, per tant s'anul·la, i aquest menys 1 estaria multiplicant a un 1, per la qual cosa quedaria un menys 1. Per tant, intensitat mínima, per tant no detecta aquest contorn. Si el que faig és fer la convolució, recordeu que fent la convolució el que es feia era donar la volta a la funció, per tant donaria la volta a la màscara. Fixeu-vos que ara sí, ara es detecta la part de la dreta. Estic detectant aquesta part d'aquí. Quan faig convolució, detecto la part de la dreta. Precisament el que estic detectant, com que li he donat la volta a això, estic detectant el pas de blanc cap a negre. Si combino les dues, el que tinc és tot l'esquema. Evidentment, la mateixa explicació que he fet a nivell horitzontal cal fer-la a nivell vertical, on aquí estic detectant la part superior, com podeu observar, i aquí estic detectant la part inferior de la recta de la línia horitzontal que correspon a la cruïlla. El mateix es podria fer de forma més il·lustrativa sobre l'escaquer que hem utilitzat per calibració, on podeu comprovar vosaltres que la combinació de l'operació de correlació i de convolució precisament ens genera el que és els contorns de tots els quadrats de l'escaquer. Observareu que a la part inferior no apareix contorn aquí, ni tampoc n'apareix aquí, bàsicament perquè no hi ha transició de blanc cap a negre ni de negre cap a blanc en aquestes dues parts d'aquí, de la imatge. Observareu que en un cas està detectant els canvis en la direcció cap avall, observeu, més 1, menys 1, i cap a la dreta, més 1, menys 1, mentre que quan jo aplico la convolució, el que estic fent és girar aquesta matriu, i quan dic girar, vull dir transposar-la. Llavors, d'aquesta manera, transposar-la i capgirar-la. Llavors, el que estic detectant és precisament el contrari. Si aquí detecto el pas de negre cap a blanc, aquí estic detectant el pas de blanc cap a negre, tant en la direcció horitzontal com en la direcció vertical. Si ho aplico sobre la imatge dels cons, aquella que ja he presentat abans, i aplico aquesta matriu, aquesta derivada, observeu que detecta tots els contorns, tant de les línies que tinc pintades al terra, com dels propis cons, com del paisatge, on es diferencia el cel dels arbres. Com es pot aplicar aquesta detecció de contorns directament en MATLAB? Bé, doncs existeix la funció Edge, on li podem indicar el mètode. I el mètode
podeu fer un help en el vostre computador. El mètode és a cadascun dels que he anat explicant. Podeu demanar-li el prewit, etc. Anem ara a la part final de les operacions que podem fer sobre la imatge i que explicarem al curs, i són les operacions morfològiques, les d'erosió i dilatació. Mereixen una explicació a part perquè en un cas i en un altre no és directament que s'agafi i es multipliqui cadascun dels píxels de lo que és la màscara amb els píxels corresponents de la matriu i es faci la suma de tots ells, sinó que en un cas, en l'erosió, ens quedarem amb el mínim valor d'aquests diferents productes que surten i en el cas de la dilatació amb el màxim valor. Després ho veurem amb un exemple i quedarà clar. De fet, utilitzem els elements estructurants que reben aquest nom en aquesta part del temari, però en definitiva són màscares que anem recorrent en una matriu. Fixeu-vos que, com deia abans, la màscara té un origen i té un veïnatge, com ha anat passant a les transparències anteriors. Aquesta màscara podria ser binària, on la T de true seria veritat, seria intensitat màxima 1, o false, que seria intensitat nul·la, 0. O bé, aquestes màscares podrien tenir valors reals, no serien màscares planes, sinó que cadascuna d'elles podria tenir diferents pesos, diferents nombres reals. Aquí el menys infinit indica que el punt aquest que correspondrà entre la màscara i la imatge real no tindrà lloc o no es farà servir en el càlcul final. Anem a veure en què consisteix la dilatació. La dilatació consisteix en agafar i passar la màscara per tota la imatge, com hem fet fins ara en el filtratge, però de tots aquests productes píxel a píxel entre la màscara i la imatge no farem la suma de tots ells, sinó que el que farem serà agafar el valor màxim de tots aquests productes del veïnatge. Llavors, què és el que passarà? El que passarà és que qualsevol imatge blanc sobre negre que puguem tenir quedarà dilatada, el seu gruix augmentarà. Perquè com que en tot el veïnatge el que estem agafant és el màxim de tots els píxels que hi ha, clar, a l'agafar el màxim, quan el que és la màscara, quan és l'element estructurant, estigui passant en una transició entre blanc i negre, entre els dos en quin es quedarà? Amb el de la màxima intensitat, per tant es quedarà amb el blanc. Per aquest motiu, píxels que abans del voltant eren negres, ara esdevindran blancs. I la mateixa explicació, però invertida, serveix per explicar l'erosió. El valor del píxel de sortida serà el mínim valor de tots els píxels al veïnatge. Per tant, en aquells punts on hi hagi una transició de blanc cap a negre o de negre cap a blanc, preferirem agafar el negre, ja que és el valor mínim d'intensitat, davant del blanc, i això farà que el contorn s'aprimi. Per tant, una operació morfològica d'erosió, què és el que farà al final? Doncs en principi hem d'escollir un element estructurant. Per això existeix una funció MATLAB que ja te'l genera. Pot ser de diferents tipus, pot ser un disc, pot ser un rectangle, un quadrat, un rombe. En aquest cas hi tinc una línia, li has de donar la longitud i els angles. Això voldria dir que li haig de donar com de llarg és aquest vector i amb quina orientació. En aquest cas, fixeu-vos que tinc un vector de 50 elements, com diu aquí la lectura, i de 90 graus, ja que els 0 graus implicarien la direcció de les X. Evidentment, aquest element estructurant el que farem nosaltres serà recórrer-lo a través de tota la imatge, com ja hem explicat anteriorment. Anem a veure un exemple de com funciona l'operació morfològica d'erosió. Fixeu-vos que tenim aquí una imatge que he generat de forma completament artificial. És una imatge que té 5x5, té 25 píxels, i cadascun d'ells, fixeu-vos que té una intensitat lumínica normalitzada entre 0 i 1, d'acord? A través de números, com veieu aquí, números decimals. El que faré serà aplicar una operació d'erosió sobre aquesta imatge amb aquesta màscara que veieu aquí, el 101, amb aquest element estructurant. Com he dit abans, quan parlava de filtratge, recordeu que s'agafa el centre de la màscara i es va recorrent per tots i cadascun dels píxels de la imatge. El
El que passa que això no és un filtre, sinó una operació morfològica d'erosió. Per tant, el que haurem d'agafar és el valor mínim de tots els productes individuals entre els elements de la imatge i els elements de la màscara, corresponent un píxel amb la mateixa posició entre l'element de la imatge i el del propi filtre, d'acord? I el de la pròpia màscara. Fixeu-vos que, així com els elements extrems sí que formaran part o es tindran en compte en aquest procés d'erosionat, a l'haver-hi un 0 al centre, el píxel central no es tindrà en compte per calcular aquest mínim. M'explico. Tard o d'hora, aquesta màscara, a l'hora de recórrer la imatge, acabarà parant sobre aquests 3 números que teniu aquí, sobre aquests 3 píxels, i fixeu-vos que el píxel central, el 0, coincidirà amb aquest d'aquí. És llavors quan faig el producte 1 a 1, aquest 0,3998 quedarà multiplicat per l'1, aquest, com que queda pel 0, aquest no es tindrà en compte en el càlcul, i després hi ha aquest 0,5797. Llavors, quan jo apliqui aquesta operació d'erosió, m'haig de quedar amb el valor més petit entre aquests dos, entre el 0,39 i el 0,57. Fixeu-vos que aquest valor serà el que anirà a parar en el píxel central d'on es troba ubicada la màscara. Per aquest motiu, aquí hi tenim el 0,3998. I el fet és perquè entre aquest número i aquest número, d'entre els dos, el més petit, ja que estem fent erosió, el més petit és el 0,3998. Alerta, repeteixo, que com que aquí hi ha un 0, aquest element del mig, tot i que és més petit que els altres dos, per tant seria aquest el candidat bo per fer l'erosió, no participa del fenomen perquè hi ha un 0 aquí. En canvi, observareu que si jo el fes participar, veieu aquí la màscara té en compte els 3 píxels, llavors aquest element d'aquí ja no és 0,3998, que seria el més petit entre aquests dos, sinó seria 0,1818, ja que és el més petit d'aquests 3, perquè tots 3 es tenen en compte en el còmput de l'erosió. Anem a veure un altre exemple. Anem a veure aquest exemple que està remarcat en blau, a la imatge original. Si el passo per aquesta primera màscara, el primer no es té en compte, aquest d'aquí, el central, d'acord, el 0,145, i s'ha de fer el mínim entre aquests dos. Evidentment el mínim és 0,1455, per aquest motiu el 0,1455 apareix aquí, perquè el central, que és aquest d'aquí, no es té en compte en el còmput. En canvi, aquí sí que apareix un 0,145, perquè de tots 3, com que la màscara ha canviat, es tenen en compte tots 3 en el còmput. Per aquest motiu no és el 0,1455, sinó el 0,145, ja que aquest és el més petit dels 3. En el cas d'una operació morfològica de dilatació, fixeu-vos que tornem a tenir la imatge generada, és una imatge 5x5, com veieu està generada amb números aleatoris entre 0 i 1, i anem a prendre com a exemple aquesta terna de valors d'aquí, i fixeu-vos que anem a imaginar que aquest element central, aquest 0, cau damunt d'aquest 0,78, ja que recordeu que aquest element estructurant anirà recorrent tots els píxels de la matriu. Aquest centre anirà recorrent tots els píxels de la matriu imatge. Llavors recordeu, dilatació vol dir que de tot el veïnatge, de tots els elements que coincideixin amb la màscara, agafarem aquell que té la intensitat lumínica màxima. Si fos una imatge binària agafaríem l'1, si fos una imatge binària agafaríem aquell valor més gran, per això dic l'1, Si és una imatge com aquesta d'aquí, on tenim intensitats lumíniques de diferent valor, agafaríem aquella que és més gran. Fixeu-vos que el primer element estructurant d'aquí no té en compte l'element central, és a dir, l'element central no participarà d'aquest màxim. Per tant, si aquest element estructurant cau damunt d'aquests 3 píxels d'aquí, fixeu-vos que és cert, la intensitat màxima es troba amb el 0,78, però clar, aquest 0,78 no forma part del càlcul, per tant haurem de fer el màxim entre el 0,489 i el 0,132. Evidentment, el valor que queda és el 0,4893 aquí. En canvi, si l'element estructurant sí que té en compte
el píxel central, és llavors quan d'aquests tres valors, com que el més gran és el 0,78, doncs acaba quedant aquest 0,78. Observeu que, com el seu nom indica, la dilatació ha fet que, com que aquest 0,78 és més gran que qualsevol dels seus veïns, queda dilatat en la imatge resultant i no ocupa un píxel, sinó també els seus veïns, d'acord amb aquest element estructurant. Anem a veure un altre exemple dins de la mateixa matriu. Fixeu-vos aquesta part remarcada de color blau, com aquí, en aquesta terna de valors, el més gran és el 0,94, però amb el primer element estructurant no participa en el càlcul. Per aquest motiu, el més gran entre aquests dos del costat és el 0,3897, per tant tindríem aquest 0,3897, aquí és el més gran. En canvi aquí, com que sí que participa del valor, doncs quedaria aquest 0,9421. Fixeu-vos que en aquest cas l'element estructurant que jo estic fent servir és absolutament binari, però recordeu que us he comentat abans que podria tenir valors reals. Bé, doncs aquesta operació morfològica d'erosió és la que podem utilitzar per a discriminar la línia vertical de la línia horitzontal en una imatge on hi pugui aparèixer una cruïlla. Si apareix només la línia vertical, cap problema. Però en el moment en què aparegui una línia horitzontal també, haurem de discriminar entre vertical i horitzontal, ja que el que nosaltres volem seguir és la línia vertical, no seguir la línia horitzontal. La horitzontal ens servirà per saber com de lluny es troba la cruïlla, per tant, a on haurà de parar el nostre robot mòbil. Però és la línia vertical la que nosaltres hem de seguir a la nostra ruta. Per la qual cosa utilitzo dos elements estructurants. Una línia de longitud 25 i orientada a 0 graus, per tant això serviria per detectar la línia horitzontal, per això li dic element estructurant horitzontal, i el vertical a 90 graus amb la mateixa longitud. Evidentment, no cal utilitzar la mateixa longitud ni tan sols el mateix element estructurant per detectar la línia vertical i la horitzontal. Ja ho he fet aquí a mode d'exemple, però evidentment vosaltres, a la pràctica, haureu d'acabar provant quin element estructurant us és més rentable de cara a detectar la línia vertical i la línia horitzontal. Fixeu-vos que aquest element estructurant l'he aplicat ja sobre la imatge binaritzada, ja que ho faig aquí a l'Imerode i ho faig sobre la imatge binaritzada. El que és important és que aquesta imatge binaritzada, si arriba a partir de la tercera capa de la imatge en crominància, amb un llindar que jo he triat de forma experimental i que aquesta imatge en crominància s'ha creat a partir de la imatge RGB que està carregada i la tinc guardada en el directori. Evidentment nosaltres, a mesura que el robot es vagi movent en temps real, aquesta imatge no es carregarà de cap directori, no vindrà del disc dur, sinó que en realitat vindrà directament de la captura resultant cada vegada que es compleixi el període de mostreig del nostre robot. Fixeu-vos com a detall, i és important això, veure que la línia vertical em queda incompleta. Algú pot pensar que això serà un problema de cara a més endavant, perquè clar, jo representa que vull tenir la línia vertical perfecta, etc. Per la nostra aplicació ens és absolutament igual, ja que no busquem l'estètica, sinó que el que farem serà generar un algoritme de tal manera que busqui un punt de la línia vertical però de la part superior i un altre punt de la mateixa línia vertical de la part inferior. Per tant, fixeu-vos que aquí hem tingut sort i apareix una mica de blanc, però imaginem que aquest blanc no existís. Llavors, el que hauria de fer el nostre algoritme, com veureu en el proper vídeo, és buscar de forma recurrent la primera línia, el que seria la primera fila de la matriu. Buscaria un valor que tingués intensitat lumínica 1. Com que no hi és, avançaria. Podria avançar d'una unitat amb una unitat, o si ho voleu fer una mica eficient, doncs que avanci, per exemple, cada 5 files. Torna a buscar. No hi ha cap punt amb intensitat lumínica blanca, per tant, de moment no trobem línia vertical. Seguim avall fins que arribarà un punt en què sí que es troba un píxel, com a mínim, que és de color blanc, que té una intensitat lumínica significativa respecte al fons. És llavors quan agafem aquest punt d'aquí i l'altre punt faríem lo propi però començant des de baix. En aquest cas doncs, no hi hauria cap problema, agafaríem un punt d'aquí sota. Amb aquests dos punts us ensenyaré el proper vídeo i ho insinuaré
a la part final d'aquest present vídeo que a partir d'aquests dos punts puc trobar l'equació de la recta que passa per ells dos i a partir d'aquí podré trobar la distància normal del robot a aquesta línia a seguir, així com lo mal orientat que estigui respecte de la mateixa. En el cas de la línia horitzontal, aquest recorregut es farà columna per columna, en aquest cas veieu que trobaria ja aquí un punt, aquí en trobaria un altre, i a través d'aquests dos punts també faré el producte vectorial, com veureu més endavant, en el següent vídeo, i trobaré l'equació implícita d'aquesta recta. A partir de l'equació puc saber la distància que separa el robot d'aquesta cruïlla en la que s'haurà de parar. Com us deia, aquesta operació d'erosió es pot fer en diferents elements estructurants. Aquí us he posat uns exemples en rectangles i és senzillament per demostrar-vos que, per exemple, aquí el que em serveix per detectar perfectament la línia vertical, que és un 20x5, fixeu-vos que si el transposo i el faig 5x20, no em serveix per determinar la línia horitzontal, ja que també m'apareix la línia vertical, cosa que jo no voldria quan detecto l'horitzontal. Observeu que el rectangle que em va bé és un d'unes altres dimensions. Per tant, el missatge que us vull transmetre és que no el mateix element estructurant que feu servir per la línia vertical és el mateix que hauríeu de fer servir per la línia horitzontal si el transposeu. Anem a veure finalment les operacions morfològiques combinades, l'obertura i el tancament. L'obertura permet que aquelles taques espúries que es troben al voltant de la meva imatge, que vull clarament diferenciar respecte del fons, s'esborrin, desapareguin. Fixeu-vos que aquí, en aquesta imatge intermitja, han desaparegut. Com ho he aconseguit, això? Aplicant primer una erosió, perquè l'erosió, recordeu, de cada subconjunt que ve escombrat per la màscara de la imatge, es queda de tots els valors aquell que té la intensitat lumínica més baixa, per tant, amb una imatge binària seria un 0. I això el que provoca és que quan aquest element estructurant passi per damunt de tots els sorolls aquests que hi ha, el que fa és convertir-los en 0. Per què? Perquè tot el seu voltant està envoltat de zeros. Per tant, si genero un element estructurant lo suficientment gran, el que farà serà menjar-se tot aquest soroll que hi ha, aquestes taquetes blanques que hi ha al voltant de la jota. Sí que és cert, com a dany col·lateral, el que hi ha és un aprimament d'aquesta jota, que és el que fa l'erosió, però si seguidament hi aplico una dilatació, el que faré serà tornar a engruixir la jota perquè em quedi com a la figura original. L'operació dual d'aquesta obertura és el tancament, i el que fa precisament és primer una dilatació per fer després una erosió. Per què serveix la dilatació? Com veieu, el tancament el que fa és crear blancs on hi ha aquestes taques negres damunt de la figura que jo vull preservar. Per tant, veieu aquestes taquetes negres, al fer una dilatació, el blanc es menja aquest negre, ja que recordeu que la dilatació el que fa és de tots els veïns que està escombrant l'element estructurant quedar-se amb la intensitat màxima, amb l'1 en aquesta imatge binària. Per tant, el que provoca és que totes aquestes taquetes negres quedin absorbides pel blanc. Ara bé, com a dany col·lateral, la jota queda més gruixuda. Com torno a la jota original? Doncs fent una erosió. Llavors, si aplico primer una dilatació, trec aquest soroll intern, al després aplicar una erosió, torno a deixar la imatge com estava originalment. Aquestes operacions morfològiques que us he explicat, tant les simples com les combinades, es poden fer en MATLAB amb diferents arxius Ponema, diferents funcions Ponema. La erosió, la dilatació, l'obertura i el tancament, com podeu veure aquí. Totes elles s'utilitzen de la mateixa manera on cal aportar-li la imatge com a primer argument i l'element estructurant generat amb la funció strEL que us he explicat abans, amb l'element estructurant com a segon argument d'aquestes funcions. De forma més general, les operacions morfològiques es poden realitzar a través d'una única funció MATLAB, que és la BWMorph, on ja està esperant una imatge binària, d'aquí lo del black and white, de les primeres sigles de la funció, i el morph és per lo d'operació morfològica,
I veieu, a tall d'exemple, com es pot fer un tancament, o es pot fer una obertura, o moltes més funcions, moltes més operacions morfològiques sobre la imatge que us exhorto a que us mireu pel vostre compte. I a partir d'ara, què hem de fer? Doncs a partir d'ara, com us deia, tindrem una imatge on només apareixerà la línia vertical que volem seguir. Evidentment en tindrem una altra d'imatge amb la línia horitzontal, en cas de que existeixi, per saber si hi ha cruïlla, com de lluny es troba. Però anem a centrar-nos en la línia vertical. Fixeu-vos que, malgrat sigui incompleta, acabarem determinant un punt de la part superior i un punt de la part inferior. Però aquests dos punts no ens serveixen de res en coordenades imatge. Per què? Perquè això són píxels. I això no ens ajudarà a trobar la distància real a la que es troba el robot de la línia. Per aquest motiu, a través de les transformacions geomètriques que ja sabeu fer, trobarem els punts del robot, els que equivalen a aquest punt de la imatge i a aquest altre punt de la imatge. Amb aquests dos punts del robot el que farem serà el producte vectorial d'ells dos, com que venen expressats en coordenades homogènies, aquest producte vectorial dels dos punts expressats en coordenades robot i homogènies em donaran l'equació de la recta que passa per ells dos. Com que l'equació d'aquesta recta precisament és la recta que coincideix amb la línia vermella que jo vull seguir, aquesta equació serà aquesta implícita d'aquí, ax més bi més c igual a 0. A partir d'unes senzilles raons trigonomètriques, podré arribar a determinar quina és la distància normal que em separa de la línia i com de mal orientat està el robot respecte de la línia a seguir. Però això ho veurem a la propera classe.